És la imatge renovada del Parc dels Pinetons de la Garriga. Tres nuclis de jocs nous, una de 0 a 5 anys, un gronxador múltiple i un multijoc de grans dimensions. També una nova distribució i un camí accessible il·luminat que connecta totes les zones de joc, que compten amb paviments fets amb materials amortidors, com ara sorra fina i ull de perdiu. És la proposta guanyadora del pressupost participatiu 2019-2020, un projecte però que no es va començar a executar fins al mes de maig d'aquest any, després d'integrar les peticions del veïnat i de l'AFA de l'escola als Pinetons, principalment orientades al tipus de jocs. Una vegada vam tenir el projecte fet i van haver-hi unes aportacions, les quals també els tècnics de la casa els hi va semblar bona idea d'incorporar. Per tant, es va tornar a refer el projecte. És veritat que ha millorat molt la zona de jocs. Penso que és més agradable pels nens, més segura també, perquè hi havia aquí molt a fer. Però també el que és el terreny, sobretot el que trobo que ha deixat molt que desitjar. Hi havia un espai, un terra molt agradable amb la pinassa i tal, i ara doncs, està ple de roques i que sembla més perillós que una altra cosa pels nens. Són aquestes, el material que ha aparegut en remoure les terres i que ara l'Ajuntament tractarà amb una capa de sauló. És una pedra que ja estava aquí, ja és on li toca estar, i per procediments naturals aniria compactant i deixaria el parc de la mateixa manera que estava fins ara. Però per accelerar-ho, apartarem les pedres més grans i posarem una capa de sauló a sobre, també compactat, per poder-li donar una imatge més d'acabats, tot i que els materials són els que toquen. A l'entrada sud del parc s'ha construït una zona de paviment drenat per ajudar a recollir les aigües cap al desnivell del terreny. En episodis de pluja intensa provocaven inundacions a l'entrada de l'escola. Llavors, això ho hem intentat subsanar fent una sèrie de terrasses, deixant el paviment pla perquè pugui drenar més a la zona més sud del parc. Ho hem combinat també amb una reixa de recollida d'aigües, una reixa que intercepta tot el final del parc. Aquestes aigües aniran directament al riu. Amb tot, l'Ajuntament ha destinat 141.000 euros a la reforma del parc, un dels més concorreguts de la Garriga i que s'espera que sigui una nova zona d'oci familiar.